Comencem llegint els noms de les dones assassinades víctimes de violència de gènere durant el 2021. Jonela C. M.A.I. Nom no públic. Benita Corral. Ana Elena G.F. Conchi. M.A.P. Mari Carmen. La Coordinadora Feminista de València manifesta la seva condemna pels assassinats masclistes que eleven a 1.233 les dones assassinades entre 2004 i 2021. Al 2021 han estat assassinades 8 dones i 2 encara són en investigació. Aquests assassinats són només la cara més dramàtica de la violència masclista, consubstancial del patriarcat. Diàriament hi ha dones violades, colpejades, assetjades sexual i per raó de sexe laboralment i patint altra mena de violències laborals que semblen eternes. Insultades, humiliades, desplaçades, esclavitzades, explotades i altres pateixen una mort lenta en les seues cases, víctimes directes del sistema patriarcal. Ja n'hi ha prou de violacions i justícia patriarcal. Al patriarcat li interessa tindre sotmesa d'una o d'altra manera a més de la meitat de la població i d'això som conscients. Perquè la nostra lluita per combatre-ho es fa llarga i difícil, ja que les condicions que es donen no es afavoreixen mai, com estem comprovant amb la pandèmia. Per això, l'ardua batalla que les dones lliurem contra el patriarcat i el capitalisme no admet treva. Continuarem exigint als governs que apliquen polítiques reals d'igualtat i contra la violència de gènere, que veritablement s'ocupen de les víctimes, les seues filles i fills. Seguim també denunciant el perill que representen els neofeixismes governants, passant des de l'imperi fins al con sud i seguint per alguns països de la Unió Europea, on els discursos masclistes, misògins i LGTBI-fòbics són moneda comuna. Especialment preocupant resulta la irrupció de la ultradreta en les institucions i la deriva cada vegada més reaccionària dels partits estatals de la dreta, en les seues propostes contra l'avortament i a favor dels úters de lloguer on el discurs negacionista de la violència contra les dones. Com fa més de 20 anys, tot i la pandèmia, ens concentrem aquest primer dimecres de mes en memòria i reconeixement de les dones assassinades per violència masclista i per a denunciar totes les violències estructurals, simbòliques, institucionals, físiques, psíquiques, sexuals i econòmiques que patim les dones pel fet de ser-ho. El feminisme ha millorat la història de la humanitat, la de les dones, la de totes les persones i la de la casa comuna que habitem. Des del sorgiment de la primera ona feminista, les dones hem denunciat l'opressió patriarcal i gràcies a això hem anat guanyant cadascun dels drets que avui tenim. No ha sigut fàcil, han transcorregut quasi 3 segles, però així estem en la quarta ona, disposades a continuar denunciant perquè la nostra causa roman vigent. Enfront de tot això, i poder aconseguir un món sense violència contra les dones i les criatures, la construcció d'una societat digna i lliure de violències, és necessari reconèixer que el moviment feminista és la clau de la transformació global. Sense les dones no hi haurà revolució. Sense el feminisme no hi haurà revolució. El feminisme és la força de les dones avui i sempre. Ja n'hi ha prou de terrorisme masclista. Ja n'hi ha prou de terrorisme masclista. Visca, visca, visca la lluita feminista. La revolució serà feminista o no serà? Visca, visca, visca la lluita feminista. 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 Vamos a recordaros que el día 8 a las 6 de la tarde en la plaza del Ayuntamiento, como sabéis todos los años hacemos manifestación y este año a causa de la pandemia no podremos hacer una manifestación, pero sí que vamos a hacer desde la Coordinadora Feminista de Valencia una performance representando las 4 olas del feminismo.
La haremos desde esta plaza del Ayuntamiento a las 6 de la tarde. No os estamos convocando a venir debido a la pandemia, pero sí que os pedimos que la sigáis por redes sociales. Se va a retransmitir a través de Facebook y del Twitter de la Coordinadora Feminista de Valencia y también a través de APUN. Os pedimos que sigáis la retransmisión a través de estas redes sociales y a través de APUN. Y ahora, en vez de un minuto de silencio, lo que vamos a hacer es todo el ruido que podamos para protestar contra la violencia machista. Visca, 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 la lluita feminista! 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 Visca, visca, visca.